La platja de Nova Icària té una especial cura amb les persones amb mobilitat reduïda. Fa anys que grups de voluntaris ajuden aquestes persones a gaudir del sol i del mar. Aquest any, però, s'han incorporat nous elements que faciliten encara més l'accés a la platja per tot aquest col·lectiu. Aquí, com veieu, hi ha la grua, que és el que facilita passar de cadira a cadira, i allà també hi ha un servei, bueno, hi haurà un servei ara mateix, ens ho posaran ara a principis de juliol també. Aquí en tenim dues cadires, allà en principi hi ha una, i bueno, suposo que a mesura que vagi rodant la cosa pues faran més cosetes, o bueno, en principi amb això la gent està molt contenta. Doncs va començar a partir d'una reivindicació de gent amb discapacitat, de que creien que tenien el mateix dret de poder-se banyar que qualsevol altre ciutadà, i a partir d'aquí doncs les administracions van ser sensibles a aquesta necessitat i van posar els equipaments necessaris per tindre doncs el que tenim ara. Passa que any darrere any doncs, s'ha anat millorant. Ja no hi ha agua, eh? Ja no hi ha agua, eh? Hasta mañana. Soc una de les assídues a venir a la platja. Em sento més guapa i tot de cap a la morena i tot queda molt més bé. La circulació, perquè les onades et van molt bé per la circulació. Genial. A més, fas moltes amistats, la gent que ja ve. I tenen un grup de voluntariat molt maco. Creu Roja s'està portant de ole. I no sé, es coneix a molta gent. Ui, fantàstica. Sí. Antes no podíamos bañarnos y ahora pues tienes acceso y además sin ningún problema. Muy bien, es divino. La cadira, això és perquè hi ha persones que estan, quasi tots tenen mobilitat, els podem ajudar a nosaltres, però hi ha unes quantes persones, com una noia que ve, que no es pot moure. I llavors ens ajuda la grua a pujar-la i ella també s'ajuda perquè és un pes mort. I llavors és per salvar-nos una mica l'esquena i això. L'aigua ja és una cosa que flota i això. I ells van millor perquè els podem posar més a l'aigua i llavors si no els hauríem de posar solament una vegada. I llavors podem posar hasta dues vegades o tres si tenim temps. El que en demanin ells, no, tampoc els obliguen, no ens obliguen ni ells, ni ells com volen anar a l'aigua, és el que fem, eh? Pues llevaba 20 años. Gracias a la adaptación y a la Cruz Roja y todo esto, he podido experimentar desde cuando yo caminaba a la actualidad totalmente una cosa totalmente nueva. Una liberación, una persona que está acostumbrada a estar sentada en una silla de ruedas y solamente de cama a la silla, a ponerte el agua, ve que yo sé nadar y con esa plena libertad con otras personas y todo esto, te pueden manejar perfectamente bien. Bueno, no hay palabras para poder expresarse lo que uno siente dentro de él. Et dona més tranquil·litat a les cames. És com sortir de la cadira, sortir de les normes. Et llibera molt. Descarregar nervis, va molt bé per la circulació, és genial. Que és un espai de convivència, que aquí compartim doncs, persones amb discapacitat amb persones doncs, que estan completament físicament bé, o sigui, vint molts pares i mares, amb cotxets, amb nadons, i tots junts estem aquí, en fi, tots plegats aquí, tots fem servir l'instal·lació. O sigui que va bé per tothom, és una instal·lació que serveix per tothom.